Pràctiques de pronúncia. Les consonants. El so inicial de la paraula germà. Escolta aquestes paraules i fixa't en el so inicial. Xiquet, germà. En valencià el so inicial de la paraula xiquet és sord perquè no vibren les cordes vocals i el de la paraula germà és sonor perquè es produeix una vibració de les cordes vocals. Recorda que aquesta diferència entre sord i sonor també l'has vista en les paraules sopa i zona. Ara repetís lentament tant el so de xiquet com el de germà. Fixa't. Xiquet, germà. Activitat 15. Escolta i repetís lentament els següents parells de paraules, on la primera té el so inicial de xiquet i la segona el de germà. En aquesta primera activitat pot ajudar-te que allargues el so de les paraules que sonen com germà. Dutxa, pluja. Tatxa, platja. Fletxa, corretja. Fitxa, mitja. Punxar, pujar. Planxar, menjar. Empatxar, passejar. Despatxar, marejar. Enganxar, netejar. Apatxe, garatge. Activitat 16. Escolta atentament aquestes paraules i fixa't que es pronuncien com germà i no com xiquet. Formatge, I no, Formatge, majoria. i no, majoria. Estranger, i no, Estranxer, jardí. i no, jardí. Jaume, i no. Jaume. A continuació, torna-les a escoltar i ves repetint-les lentament. formatge. Majoria. Estranger. Jardí. Jaume. Activitat 17. Observa aquest parell de paraules. Roig, roja. En la primera, roig, tenim el so de la paraula xiquet i en la segona, roja, el de la paraula germà, encara que són paraules de la mateixa família. Fixa't com passa el mateix en les paraules següents. Ve repetint-les lentament a mesura que les escoltes i para especial atenció en les que tenen el so de germà. Mig. Mitja. Passeig, passejar. Mareig. Marejar. Rebuig, rebujar. Fuig. Fugir. Activitat 18. Escolta aquestes paraules i observa que totes tenen el so de germà. Gent, Gener. ajuda. Jersei. Conserge. Tot seguit les escoltaràs dins d'unes frases. Ves repetint les frases a mesura que les escoltes i fixa't, sobretot, en les paraules que tenen el so de germà. Quanta gent ha assistit a la reunió? El mes de gener inaugurem el restaurant. Si necessiteu ajuda, demaneu-la. M'han regalat un jersei de cotó. Han convocat 30 places de conserge.
Activitat 19. Escolta aquestes paraules i fixa't que totes tenen el so de germà. Puge, Gire. menjar, Gelat. garatge, Germà. metge. Jove. A continuació escoltaràs uns diàlegs on apareixen les paraules anteriors. Fixa't bé en la resposta de cada diàleg perquè després l'hauràs de repetir tu. El carrer Xile, per favor. Puge per aquesta plaça i després gire a la dreta. El carrer Xile, per favor. On deixes el cotxe? Al garatge del meu germà. On deixes el cotxe? Què vols que demanem de postres? Podríem menjar-nos un gelat. Què vols que demanem de postres? Qui t'ha atès? Un metge molt jove. Qui t'ha atès?